Al Telegrafies d'avui. La Càtedra d'Innovació prepara noves activitats al campus de Gandia. Assistim a la conferència de Thomas Morse, Audiovisual Aesthetics and Technology. Coneixem les activitats esportives d'aquest quatrimestre. Entrevistem a Miquel Ardit, investigador al campus de Gandia. Aquesta setmana, a la secció Diari D, parlem amb Ivan Canyes. La Càtedra d'Innovació del Campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València està preparant moltes activitats per a aquest quatrimestre. Vamos a poner una serie de actividades, básicamente, para motivar, estimular, conectar a nuestros estudiantes y a nuestros jóvenes de la comarca con el entorno empresarial. Lo que buscamos es facilitar la inserción laboral, fundamentalmente, de estos estudiantes, de estos jóvenes, y que además no solo fomentar esta inserción laboral, sino que además sea aquí en la comarca, es decir, que nuestro talento se quede en la comarca. El Fòrum d'Ocupació i el Dia de la Creativitat, que té lloc en diverses localitats, són dos dels grans esdeveniments programats. En él pues invitamos a multitud de pequeños emprendedores de aquí de la comarca que están arrancando para sobre todo darles visibilidad, porque uno de los problemas que tienen los emprendedores cuando empiezan es la falta de visibilidad que tienen. Tienen proyecto, tienen producto, pero necesitan ser vistos por los demás. Otra de las acciones que realizamos anualmente son las Semanas de la Creatividad. Es una acción orientada directamente a niños preuniversitarios, es decir, jóvenes niños que aún no han llegado a la universidad, porque lo que buscamos es que cambie su mentalidad, es decir, que tenga una mente abierta, creativa, innovadora, que vengan a la universidad buscando ya algo especial, algo distinto. La Càtedra d'Innovació del Campus de Gandia està integrada per Caixa Ontinyent, els Ajuntaments de Gandia, Oliva i Tavernes de la Valldigna, i les empreses Dulcesol, Citrosol, Odec i Digitel, i té entre els seus objectius el foment de la innovació i l'actitud emprenedora. Trenca la rutina i atreveix-te a construir el teu futur. Un grup d'investigació de la UPB, liderat pel professor del campus Héctor Pérez, està desenvolupant el projecte Estratègies d'Innovació Teòrica en l'anàlisi de la narrativa en sèries de televisió, en el marc del qual s'han dut a terme diverses activitats. La darrera ha sigut la conferència del doctor Thomas Morse, de la Freie Universität de Berlín. La conferència de Thomas Morse se centra en la teoria de la comunicació contemporània, que és... ¿Qué le ha pasado al cine después de la aparición del digital? ¿Cómo ha cambiado nuestra manera de relacionarnos con las imágenes? Pues eso ha creado una nueva cultura juvenil totalmente mediatizada, ¿no? Por Facebook, por la interacción vía Internet, a través de los programas más variados, etc. Dins del projecte també s'ha organitzat un seminari dirigit a optimitzar les estratègies d'investigació en l'àmbit d'estudi del projecte. El projecte lo que quiere es desarrollar acciones innovadoras de investigación sobre la serialidad. ¿Qué emociones, qué procesos cognitivos provocan la narración serial en particular? El projecte ja va organitzar el Congrés Internacional Cinema Sèries, que va tindre lloc en novembre de 2015 al campus. Per altra banda, Héctor Pérez, junt a Verónica Innocente i Guglielmo Pescatore, és l'editor de la revista sobre sèries de televisió, Sèries, International Journal of TV Serial Narratives, que es pot llegir per internet.
El Servei d'Esports del Campus de Gandia té interessants propostes aquest quatrimestre, entre les quals es troben competicions per als estudiants. S'han iniciat el segon quatrimestre, per a l'alumnat els oferim un bloc de competicions, diguem, en format copa. Els tornejos, al contrari que el primer quatrimestre, quan eren en format lliga, en estos són format torneig i en modo concentració. El Servei d'Esports també ofereix formació, tant per a membres de la UPB com per a qualsevol persona interessada. Per exemple, tenim el trofeu Intercampus el 3 de març al campus d'Alcoi, on participem en els nostres equips, les nostres seleccions de bàsquet, de voleibol i de futbol sala, tant de xics com de xiques. Per altra banda, el Servei d'Esports ha augmentat les activitats esportives i està organitzant una exposició fotogràfica per al Dia de la Dona. Ara, el segon quatrimestre, tenim l'entrenament en búlder, que és els dies 25 de febrer i 3 de març. Tenim un altre curs de nutrició adaptada a l'esportista, amb begudes energètiques, el que és més recomanable, els pros i contres. I també tenim el dia 8 de març, si no recordo mal, tenim preparat una exposició de fotografia en el tema de dones esportistes al campus de Gandia. Més informació en la web del Servei d'Esports del Campus de Gandia, Facebook i Twitter. La comunitat de científics LIGO per a l'observació d'ones gravitatòries està d'enhorabona. Per primera vegada han estat capaços de detectar ones gravitatòries a través dels seus dos interferòmetres làser d'ultraprecisió ubicats als Estats Units. La teoria general de la relativitat especial fa 100 anys Einstein la va formular per tal d'adaptar i millorar la teoria de la gravitació de Newton. En ella es canviava un poc la concepció, ja que l'espai i el temps van conjuntament lligats i ben modelat per les masses. La col·laboració LIGO, liderada pels Instituts Tecnològics de Califòrnia i Massachusetts, està formada per uns 1.000 investigadors de 15 països, entre els quals es troba Espanya a través del grup de la Universitat de les Illes Balears, dirigit per la professora Alicia Sintes. Amb els telescopis de neutrins IceCube i Antares, podem mirar si venen acompanyades de neutrins. En aquest cas, tindríem molt més clar quines són les fonts i en quines condicions s'ha produït el col·lapse d'aquests dos objectes tan massius. Investigadors del campus de Gandia han seguit molt de prop aquest esdeveniment, ja que col·laboren amb el grup de la Universitat de les Illes Balears a través del projecte Multidarc, per a la búsqueda de la matèria fosca, i RENATA, la xarxa espanyola d'astropartícules. A més, a través del telescopi de neutrins Antares, en el que participa el grup liderat per Miquel Ardit, han fet un seguiment d'aquest fenomen per buscar l'arribada de neutrins en coincidència amb les zones gravitatòries. Yo soy de Miranda de Ebro, ¿vale? Yo en un principio no quería estudiar, bueno, no tenía pretensión de estudiar ningún tipo de carrera ni nada. De hecho, el bachiller ya me costó acabarlo. Cuando acabé el bachiller, como no quería hacer ninguna carrera ni nada, pues me metí un módulo de grado superior de telecomunicaciones allí en mi pueblo, Miranda de Ebro. Y al acabar el módulo de telecomunicaciones, me llamó mucho la atención la parte de tema de sonido y de imagen. Entonces, pues me puse a buscar a ver dónde podía seguir, continuar con esa rama de los estudios, y buscando por internet y a raíz también de un compañero que veraneaba por aquí, por esta zona, pues encontré, di con el BLS Benz de aquí de Gandía, y bueno, lo consulté con mi familia, ellos dieron el visto bueno, me apoyaron, y me vine aquí a hacer el módulo este de grado superior de sonido. Decidí que quería investigar sobre todo por eso, por inquietud. Soy una persona a la que le gusta saber cómo funcionan las cosas. De pequeño me regalaban juguetes, jugaba con ellos dos días o tres, como mucho, y al cuarto pues lo desmontaba a ver cómo funcionaba aquello por dentro. De hecho, tenía una caja llena de motores, de juguetes y todo, no sé, es por inquietud todo. Me gusta saber cómo funcionan las cosas, me gusta saber, en definitiva, saber cómo funciona todo, y por eso decidí, o sea, cuando me vino esta oportunidad de investigar con las gafas, pues me lancé de cabeza. Pues me gustaría lograr algo, quizás lograr algo pues que viera que la gente le resulta útil.
ejemplo, no sé, igual una aplicación que le resultara a la gente, que le facilitara la vida de alguna manera, o que fuera útil realmente para la gente, que la gente lo usara porque le gustara usarle, porque le ayudara en cierto sentido. Que no se pare, en definitiva, que no se pare, que esté todo el día, si algo le gusta, que luche por ello, y si lo que le gusta es investigar acerca de lo que sea, del ecosistema marino, de lo que sea, que se vuelque en ello, porque realmente al final lo que te devuelve son más satisfacciones que pesares. Quiero decir, por ejemplo, el ejemplo que te comentaba de estar, ese trabajo, cuando consigues algo, aunque por pequeño que sea, ya para ti ya ha merecido la pena todo ese fin de semana o toda esa semana dándote de cabezazos contra la pared. Que no se pare y que siga y que vaya por ello. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa. Esperem que el Telegrafies d'avui hagi estat del vostre gust. Fins a la pròxima.